Jo som una Marina Collado, som actriu i també professora d'aquí, de Porta 4, dels més peques, de nens entre 4 i 7 anys. I, bueno, bàsicament, introdueixo molt el joc dramàtic, el joc arreglat, perquè el joc és el motor de la interpretació, no? Vull dir, tu quan t'estàs interpretant t'estàs jugant a ser altres personatges, jugant a que vius altres èpoques, i els nens ho tenen molt present perquè juguen molt al seu dia a dia, i aquí el que se fa és donar les eines perquè ells puguin canalitzar tot aquest imaginari i tot aquest món tan ric que tenen. I també treballem molt el cos i la veu, perquè és l'instrument de l'actor. Igual que un músic té el seu instrument, no? I l'ha d'afinar i l'ha de treballar, l'actor també ho ha de fer. I també donam molt, introduïm i fem, bueno, descobrim la imaginació de cada nen, despertam els sentits, despertam la creativitat. També treballem molt en equip, perquè en aquesta professió és bàsic, i en moltes professions, però aquí ja estiguis treballant amb la teva companyia, estiguis treballant fent un monòleg, estiguis treballant per la tele, sempre tindràs un equip darrere, ja sigui un director, un tècnic, un company d'escena o un públic, que el públic és el gran equip i és qui diu tot, no? I sobretot que sigui un espai, les classes un espai de llibertat, perquè els nens puguin sentir-se ells mateixos, puguin expressar-se com vulguin, se puguin sentir-se, bueno, treballar des d'ells. I això, que sigui també un espai on l'error és possible, o sigui, tant s'han de poder equivocar, s'han de poder... les seves les coses negatives de cada curs sigui també algo positiu, i bàsicament això, perquè el teatre també és un espai, bueno, és un procés molt llarg, i l'art té molt això de prova i equivoca't, i a vegades dels errors surten perles, no? I un poc això, despertar la sensibilitat de cada nen i de cada nena.